Inicialment, la Fiscalia demanava 5 anys i mig de presó i una multa de 230.000 euros. Els propietaris de l'establiment situat a Caló d'Esmoro, a Sant Antoni de Portmany, estaven acusats de contaminació acústica amb risc greu per les persones, encara que només disposaven de llicència de restaurant i de cafè amb música dins el local. Tenien fins a 3 altaveus exteriors i, segons els dies, organitzaven espectacles pirotècnics o actuaven grups amb timbals. És un cas que ha tenido mucha polémica. No vamos a entrar en los detalles, pero bueno, creo que en fin, que ha sido un poco los que han pagado los platos rotos en San Antonio. Ha habido una tensión en cuanto a un tema de música, pero también es verdad de que hoy, justamente, que ha sido el fin de semana en Ibiza de los openings, que es cuando se cometen auténticas qüestions sobre el ruido i tal, però nosaltres no vamos a entrar porque eso es la responsabilidad de otros. Uns fets que van ocórrer entre els anys 2002 i 2006 i que, segons la Fiscalia, causaven un deteriorament en el benestar físic i mental dels veïns. Són música molt alta, però jo suposo que no serien només ells, tots ells, escals, baix, canya i aquestos. Bé, jo perquè faig feina, però és que estem a la tarda descansant i tal, doncs molts probablement sí. En total varen acumular fins a 33 infraccions. El local musical du 4 anys tancat.